sóc en Nacho i aquesta és la meva història. Back for a full season this year is Nacho Armias of Spain. De seguida va sobresortir. Just look at that, what a race from Una Nacho lesión grave. Armias moves up to second position. Exceptional racing from the Spanish rider. L'hem de guanyar, l'hem de matxacar. Al final era verdad de que la había estudiado perfectamente. Armias on the outside. Oh, and Nacho Armias, the Grand Prix of Kuwait. Por el adelantamiento que hemos conocido y hemos visto en moto acuática en jet. Només tu saps el que t'ha costat. La meva vida va canviar el 2017, quan em vaig trencar el fèmur. Truco un diumenge molt d'hora al matí, vaig pensar o molt bé o molt malament. Una fractura de fémur, una diafisaria de fémur. Esa fractura fue una caída a alta velocidad y es una fractura fea, es una lesión grave. I recordo estar flotant a l'aigua amb 2 metres i mig, 3 d'onades, com hi havia, però la cama esquerra donava voltes sobre si mateixa. Bueno, un golpe de mar, le aceleró la moto a fondo, la moto giró para un lado, su cuerpo estaba para el otro, y le hizo una palanca y le rompió el fémur como si rompes una caña. Tinc records de com els ossos es tocaven entre si, em portaven a la camilla i algú anava sobre meu i jo agafava la cama i la tornava a posar recta, i la tornava a agafar i la tornava a posar recta. En un país que les coses no són fàcils, no parlarem ni de bons ni dolents, no són fàcils. No penso tornar mai més en aquell país, o sigui, el que vaig passar en aquell hospital, en aquella ambulància i aquell hospital horrible, mai més. Me llamó el presidente croata y me dijo: José Miguel, saca a Nacho de Croacia de ese hospital porque aquí no le van a dar la solución. Llamando a ver de qué forma lo podíamos traer a España porque el hospital no es que fuera demasiado bueno. I sempre estaré molt agraït al metge que hi havia a dins l'avió medicalitzat, que em va agafar i em va dir: tranquil, estem aquí i ara et portem a Barcelona i tot anirà bé. Nos fuimos a Barcelona, que ahí ya nos estaban esperando. Llavors amb la Marta vam arribar a la Dexeus i bueno, allà ja va ser tot el món a sobre. Bueno, un caos. Estava molt mal trencat, estava com... No estava trencat així, sinó explotat, realment. Al final van ser 5 operacions, crec. Aquí va haver, evidentment, tot el seu entorn, la seva mare, el seu pare, que el van recolzar moltíssim, la família el va recolzar molt. I bueno, al cap dels dies que vam estar allà, vam poder venir cap aquí a casa, doncs mira, ens vam haver de fer la convalescència aquí, tots dos. No sé si la Marta hi era, a ratos sí, però la que em va tocar viure els moments molt d'usos va ser a mi. Llavors la sensació que tens és: ostres, mira, la gent es preocupa moltíssim, jolín, quina liada, vale. I tens com una força de motivació, però jo ho veia tan llarg, veus al final tan lluny, que quan mires enrere dius: jolín, si no era jo, la situació a casa tampoc era bona. Llavors, a casa meva tampoc volia estar-hi. Va ser una basura. O sigui, fatal. I et dones compte, quan ho mires enrere, i dius: uf, quin forat tan negre. Com vas començar amb aquest esport? El meu pare corria amb velocitat, en moto de carretera, i
va provar aquest esport i es va enganxar i em vaig enganxar. El seu pare li va dir Nacho, quad o moto d'aigua? I ell va dir moto d'aigua. Vaig començar als 7 y a competir als 10. Yo corría en moto, y entonces él con 8 años ya se venía de viaje por todo el mundo conmigo. Però no, amb aquest esport de seguida va agafar, vull dir, de seguida va sobresortir molt. Com vaig anar al col·le a Bell-lloc, a Girona, allà em van ajudar molt perquè tenia llibertat per entrenar i allà tot anava molt bé, però clar, havia d'anar a la universitat. Llavors estàvem perduts. Llavors, al setembre, a primers de setembre, li diuen que pot entrar al CAR, que ha tret una beca per entrar al CAR. I sí, molt bé, em van acollir allà superbé i vaig anar amb el grup de motor que estava tutelat per un preparador físic que per mi ha estat com un segon pare, que es diu Marcelí Massafred. Aquí teníem un grupet de motor molt interessant. Per exemple, un dels que hi havia amb ell, l'Àlex Palou, sabem on està, no? I ell era realment un líder del grup i el grup l'acollia perfectament. Amb els anys que va estar al CAR vaig estar molt tranquil·la perquè es veia que estava molt a gust, va fer molts amics i també s'ho va passar molt bé, a part d'entrenar i d'estudiar allà, també va viure una mica la vida d'estudiant. Però sí que el Nacho és una persona molt exigent. I si el grup no hagués treballat, ell hagués demanat treballar sol. L'entrenador que li va tocar allà al CAR, el Marcelí, sempre l'ha tingut com un déu. És una màquina com a persona, com a comunicador, com a entrenador. Això vol dir, és un professional, és una persona que sap als 16 anys, als 18, als 20, als 22, fins que va estar aquí, quan va dir, bueno, ara ja em toca viure en un altre lloc, ell és el que esperem en el CAR. Fins al punt que vaig dir, vale, hem de canviar moltes coses, intentem-ho fer, i vaig anar amb en Pep Font i vaig dir, mira Pep, passa això, no té res a veure amb tema esportiu, però passa tot això. D'aquí ens en sortirem, ell diu, d'aquí me'n sortiré, perquè clar, el primer és ell, d'aquí me'n sortiré, t'ajudarem el que sigui i endavant, i això el fa més fort. Aquella fam de voler-me recuperar va fer que canviés completament la dieta, tirés la Play per la finestra i comencés a anar en bicicleta. I per això li tinc tant de carinyo a la bicicleta, perquè em va treure d'un forat molt negre. És molt millor que qualsevol medicament que et puguis prendre. Vaig anar a Tailàndia, com aquell que diu, preparat físicament lo just i preparat tecnològicament a nivell de moto, de motor, tot, res, zero. En Tailandia siempre no hemos tenido buena suerte. Number 93, that is from Spain, Nacho. I vaig fer 5è amb mànigues que estaven superbé, vaig adelantar gent de molt endavant. I bueno, va estar bé, però ens ho podíem haver evitat. Perquè les lesions que vam desencadenar després, mai sabrem si no hagués anat a Tailàndia, si haguessin sortit o no, però allà estan.
Nacho, en la lesión de la hernia, no era una lesión quirúrgica en cualquier paciente. El seu punt feble és l'esquena, ha sigut l'esquena. La hèrnia discal no ve de, mira, aquest tio no para de fer-se mal, tot té una relació. La postura que iba a ser es muy sufrida en el jet. Cuando vas en motos de agua a alta velocidad, llega un momento que el golpe que da al agua a 100 y pico kilómetros por hora es como si fueran saltos en suelo duro. I, evidentment, vaig tornar a córrer sense un estudi biomecànic, sense plantilles, sense res, i l'esquena va petar. Aquesta lesió de l'esquena és la que més ha hagut de mirar, la que més ha hagut de ser curós amb aquesta lesió, perquè la que deixa de treballar muscularment tot el que és la part mitja del cos, aquí això pot tornar a remoure. Cuando decides operar a un deportista de élite, decides basándote en el criterio del rendimiento. El rendimiento es lo que es, digamos, el criterio principal para poder decidir un tratamiento u otro en un deportista de élite. Ho havia passat tan malament amb el fèmur que m'operessin d'una hernia discal no era gran cosa. Ell, les lesions que han sigut fortes, les ha superat, i no només les ha superat, sinó que ell les porta bé, les porta molt bé. Bueno, ja saps que és un malalt de l'entrenament i per això ho porta bé. Si vols que et digui la veritat, ja he perdut el compte de les lesions. Però ho has passat tan malament que com sí, la hèrnia fa molt de mal i realment fa molt mal. O sigui, me'n recordo com el dolor et baixa per la cama, tot el que tu vulguis. Però almenys la cama no dona voltes. Llavors dius, vale, algo és algo. Back for a full season this year is Nacho Armias of Spain, who seeks a first ever world title. Kuwait 2020 va ser com realment vam juntar un grup de gent espanyols amb material que ja em començava a anar bé, que era meu, que ja em començava a anar bé, amb el mecànic que m'ha acompanyat sempre. Tot ja començava a ser com a mi m'agrada que sigui, com una petita família. En velocitat punta érem dels últims, però vam tenir la gran sort que es va moure al mar. I quan el mar es mou, cap problema. And just edging Armias, who drops 2 spots in the alternate. Armias, meanwhile, is on a roll. The Spaniard finds his rhythm. Él estaba muy motivado. Ho vam fer bé i vaig guanyar una màniga i per un punt no vaig guanyar la general. Si las carreras salen con el agua movida, ya no importa lo que corra la moto, ahí es el piloto. Però vaig veure que realment era molt ràpid amb les condicions que a mi se'm donen bé i m'agraden, que és la mar molt moguda, i que els meus tornàvem a disfrutar. O sigui, ens ho vam passar realment bé en el cap de setmana i jo m'ho vaig passar superbé. I en aquest punt em va agradar moltíssim i és just després de Kuwait quan començo a tenir material per estar davant. And just look at that. What a race from Nacho Armias. The veteran Spaniard conquers the waves for his first moto win since 2016, and he's hoping for a first ski title since 2015. Van passar 2 coses. Que se'm va ocórrer trencar-me la clavícula quan vaig tornar a Kuwait i que ens van tancar per la pandèmia. Durante la pandemia lo tuvieron que operar
i el dia 11 m'operaven de la segona hèrnia i el dia 17 de la clavícula. Llavors, en una setmana estava mort, no, el següent. Ho vaig passar realment malament. En un atleta de élite esto ya está implícito en cómo ellos se comportan. No les frenan las lesiones graves, les gusta la velocidad, les gusta la adrenalina. Llavors ens van passar una setmana de la primera setmana de quan ens van tancar tots de pandèmia a la deixeu-vos. I llavors vam venir aquí i vam passar la pandèmia junts, tots dos aquí a casa. Però hi vaig tenir la sort d'estar a casa meva mare, que la casa és gran i hi ha jardí amb el gimnàs, el rodillo, etc. Em vaig posar molt fort. Hacía mucho físico. Entrenaba mucho en bicicleta estática, que era lo que se podía hacer. Vam instal·lar el gimnàs davant. I els primers mesos del Covid em van anar molt bé per recuperar-me, perquè vaig descansar moltíssim, em vaig cuidar moltíssim i em vaig recuperar realment molt ràpid. I arribem a Olbia, a la primera carrera del Mundial del 2021. Realment és on em vaig donar compte que el podia guanyar. Sabia que la cosa estava entre en Kevin i jo i em vaig donar realment compte que era el moment, de que aquell, si jo volia, era l'any. Recordo perfectament que als entrenos lliures estava com 5 segons davant nostre per volta. Former world number 2 Nacho Armias of Spain, who has come so close to the world title only to see it slip from his grasp. Li vaig anar guanyant terreno, a la qual ja no em va treure tant. A la primera màniga em va treure perquè vaig sortir malament i vaig haver de remuntar, i quan vaig arribar a segon ja s'estava pràcticament a punt d'acabar la carrera. Moves up to second position. Exceptional racing from the Spanish rider. Siempre son carreras muy difíciles, es una recta muy larga. I a la segona volta sí que sortia segon, vaig sortir segon, i vaig anar a parell, no l'agafava. No doubt keeping an eye on Armias over his left shoulder. Però ell no em treia i ho estava donant tot, i coneguent-lo ho estava donant tot al 200% per escapar-se i no podia. I ell allà va veure que no podia, i jo allà vaig veure que sí, que jo ho podia fer. L'endemà hi havia la tercera màniga. Vaig planejar-ho dins el meu cap, però no va sortir. There they go! Rougher conditions on the day with choppy waters, and a three-way tussle ensued on the starting straightaway between Anderson, Armias and El tenia Ryderer. en ell, que sortia primer i tenia l'interior, jo segon, i a un seu company d'equip tercer. Llavors, no sé si estava parlat o no, però el sàndwich va ser de manual. Sí, que no sé si es que se pusieron de acuerdo, fue casualidad, que eran los dos compañeros de equipo y Nacho estaba en medio. In the overall results, Ryder is the Regione Sardegna Grand Prix of Italy champ, Armias runner-up, and Daniel. O sigui, la segona carrera d'Olbia és on dic, pots guanyar-lo. 100% que pots. En Kevin portava dominant el Mundial sense pràcticament ningú que li arribés a la sola de les sabates durant 4 anys. Havia estat molt superior. Toca que s'havia de plantejar Kuwait, i la nostra moto anava bé, però ens faltava velocitat punta. Però el 2021 el motor no es trencava, la centraleta no era gran cosa, però estàvem allà. I si es movia el mar, ojo,
Bueno, la cúspide fue Kuwait, donde él se mentalizó que tenía que ganar a Kevin Rether. Para eso vio muchos vídeos de sus carreras. Lógicamente, si alguien te gana, tienes que aprender de él o de alguien que sea mejor que él. Y se lo tomó muy en serio, muy en plan cabezón. Que no et molesti ningú aquesta setmana, has d'entrenar per Kuwait. I jo sempre entreno a Roses, al Gen Roses. Y cuando va a entrenar, avisa en el puerto, en el Yen, de que va a salir y si están por allí los marineros, pues lo vigilan, le ayudan a poner boyas. I vaig enganxar una setmana, mal temps no, el següent. O sigui, encara no he tornat a veure aquelles parets d'aigua com aquella setmana. Y claro, si se te para la moto o te caes, que la moto se va de ti y hay temporal, pues bueno, es peligroso. I tenia molt bones sensacions, perquè anava amb un jet superinferior amb el que entrenava. Però l'estava fent realment volar amb aquelles condicions. Vaig dir, ostres, molt bé, doncs que duri. Parlàvem amb Pep Font, vam fer una videotrucada abans de Kuwait. Vaig dir, Pep, tinc un problema. Crec que puc guanyar el Mundial. Él estaba muy motivado. Nosotros llegamos a la última cena antes de partir para Kuwait y estando ahí en la mesa, Nacho insistió mucho en que estaba obsesionado con Kevin, que había visto todos sus vídeos de las últimas carreras, su forma de trazar la boya. Els hi vaig dir en conya que guanyaria. I un es va riure. Realment, en Memi el vaig mirar fixament i se li va canviar la cara de seguida. I vaig dir, tu, el guanyarem. Siempre Kevin ha estado muy lejos de Nacho y pensamos que era algo realmente imposible, que bueno, de ilusiones se vive. El casco ya pesaba poco, el motor ya no lo había hecho un ingeniero profesional, o sea, ya eran muchas cosas y él estaba fuerte. És que el guanyarem 100%. L'hem de guanyar, l'hem de matxacar. Arribem a Kuwait, tot va anar fent, vaig descansar, vaig dormir moltíssim. Artemius now wanted to go one better to finally nab the world title that has eluded him for years. I arribem als entrenos lliures. P1, brutal, vale, perfecte. Tothom estava superconcentrat. So grateful to be here and I feel so confident in the ski. I feel really good and we have a job this weekend. We need to go for the win and it's what we're going to do. Paren la Q, torna a començar la Q2, se'ns treu el tub de la refrigeració de sota el motor. O sigui, no passem la Q1 cap a la Q2. Vam estar dins dels 10 millors i vaig sortir el 13, el 14, sortir això l'endemà. El Nacho nunca, es muy difícil que salga bien, pero es el único que es capaz de recuperar. Però jo sabia que si es movia el mar, estaven morts. I l'endemà, la primera carrera, primer. On board from Nacho Artemius as he moves up the field and passes Ryder. Coming out of the parallel course, it's Nacho Artemius in the lead, Hansen in second position, and Axel Courtois in third. Va tenir un problema, però jo vaig tirar i va ser incapaç d'acostar-se i el mar es movia. Artemius gets his first moto win of the year. What a race! Starting from the back to take the win, and he cuts Ryder's world standings lead down to 6 points with 2 more motos yet to race. Great result for the man from Barcelona. Llavors, a la segona carrera es movia igual o més que la primera, i era per la tarda. I el tema estava en posar pressió, i els hi havien posat molta pressió. Es veia des de fora que ells no estaven còmodes, i jo no tenia res a perdre. Llavors, sortim i de per si ja cometen el primer error. Es salten la sortida, s'avancen. Ell surt primer, jo surt tercer, adelanto el segon superràpid, em poso segon, i en ell li ensenyen bandera blanca i negra. Tens 2 voltes per parar. Hasta que llega el momento que Nacho se pone detrás de Kevin, le estudia en el circuito
todo el rato, en el doble se pone en paralelo con él y al final era verdad de que l'havia estudiado perfectamente. Jo m'acosto i és el famós adelantament que també corren per allà, la curva de dretes de final de la línia de recta de meta. Very close. Ryder just managing to hold on to his lead, but with Armias right beside him. Creo que así fue el mejor adelantamiento que hemos conocido y hemos visto en moto acuática en jet. Estamos todos en la playa, todo el equipo español, estamos todos ahí juntos y bueno, no solo nosotros, los de Kuwait, los de Marruecos, los de Italia, todo el mundo fue una fiesta. Armias on the outside. Oh, and Ryder leaves it a little wide on the turn, and that's all Armias needs to slip through and take the lead from Ryder. Una maravilla lo que hizo ahí. Y lo bonito que fue delante en la línea recta que estaba justo en la playa donde todos vimos el adelantamiento y cómo Nacho venció con un nivel extraordinario. ¡Venga ahí! Armias on the outside. Oh, and Ryder leaves it a little wide on the turn, and that's all Armias needs to slip through and take the lead from Ryder. O sea, nadie se lo esperaba, fue impresionante. Le metí un hachazo que fue sonado a nivel mundial, o sea, fue histórico eso. Final de recta, cambió la trazada totalmente, se metió por el interior, el speaker, toda la playa gritando, fue un espectáculo, fue digno de ver. Què vas pensar abans de l'adelantament? O sigui, la setmana en què jo em fotia les pallisses a roses amb aquelles onades, a la nit, sabia tot el que en Kevin feia. Sabia tots els seus hàbits, tots els seus errors, ho sabia tot. La mentalidad que llevaba es decir, tengo que ganar al mejor piloto del mundo, que en ese caso era Kevin Reiter, tengo que ganarle y le voy a ganar en el agua, con nivel. Llavors, en aquella curva en concret, se n'anava molt en fora. Deixava córrer molt la moto, però no tancava bé la sortida. I això ho vaig anar veient amb les... El meu pare m'ho va dir, has vist com ho fa, això, ell? Dic, sí, no ho entenc, perquè no tanca la sortida. Llavors... En la comida o en la cena del día anterior, yo dije, Nacho, al final de recta se gana, pierden mucho tiempo porque cogen, se van y hacen ángulos. I sí, a la volta que jo l'atrapo veig realment que allà hi ha un forat que hi queden dos motos. Y hay una trazada diferente que es más rápida. Y había una diferencia casi de 1,5 segundos de como lo hacía el Nacho. Digo, eres muchísimo más rápido. I a la següent curva, quan veig, dic, cap a dins. Ja està, no pot fer res. El Nacho viene más lanzado, llega un momento que casi se emparejan y el Nacho le llega al lado, el Kevin lleva al interior y se cree que el Nacho va a tener que frenar. El Nacho aún corta gas y coge, le cruza la estela por detrás y se mete por dentro. Aquest tatuatge és la volta ràpida 1:50-45. Aquesta volta ràpida va ser la volta en què el vaig atrapar, que amb onades van ser quasi 6 segons més ràpid que ell, però jo venia des de darrere. Anava molt ràpid amb onades, molt. What a result for Armias, who cuts Ryder's World Championship lead down to just 3 points. Arriba l'últim dia i les condicions a mi m'eren una mica desfavorables, però tenia el circuit per mà. I arriba l'hora de la carrera, sortim, ell i jo, ell surt primer, la seva moto corria més, jo surto més enrere, l'atrapo, i ho vaig intentar un parell de vegades, però no vaig poder i vaig fer segon d'aquella i en el còmput del cap de setmana també el vaig guanyar. El desenlace fue un fin de semana estupendo ahí en Kuwait, todo fue emociones muy fuertes, todos contentos. Y creo que ahí es donde en ese adelantamiento fue la definición de Nacho piloto y Nacho campeón del mundo. In the overall, Nacho Armias is the Grand Prix of Kuwait champion. Kevin Ryder. I aconseguir una cosa, un mundial, que no només tot Espanya es mereix, la federació, tothom que treballa al Campionat d'Espanya, tothom de la Federació Catalana que m'ha vist des de petit, la meva família, la gent del Gent Roses, els que treballen allà, que m'ajuden, que et munten el circuit, que no em falti de res. És una cosa que fa molts anys que havia d'haver guanyat, però no va passar, et fas mal, costa molt en recuperar-te, i arriba en aquest moment
i dius, ostres, ho has fet tot? No, sempre hi ha més, però no està mal. Enviar-li un missatge, felicitar-lo, que gaudís del moment, però que havíem de continuar. En una trajectòria meva natural era com... Feia anys que havia de ser campió del món, perquè guanyes el Mundial Júnior, guanyes un altre Mundial Júnior, guanyes el Mundial d'una categoria per sota, el GP2, aquests 3 estaven guanyats. Llavors, feia bastants anys que teníem el Mundial de pro esquí, diguéssim, a tocar, y siempre pasaba algo. Él se ha topado siempre con los franceses y el Ritter que siempre han tenido, mecánicamente siempre han estado por encima de nosotros. Felicitats, et mereixes el que has fet per tot el que t'ha costat, només tu saps el que t'ha costat, has arribat on volies. Increïble, o sigui, em sembla increïble perquè qualsevol altre nen et fas mal i dones un pas enrere, i el Nacho jo crec que és el contrari. Él siempre está luchando para superarse, siempre está entrenando, siempre hace caso a lo que le dices y busca soluciones para poder seguir en alta competición y en alto rendimiento. Que es passava hores i hores i hores aquí al garatge, muntant, desmuntant, muntant. O sigui que en Nacho, a veure, fa això perquè li agrada molt, però també s'ha perdut molta part de la seva joventut que només ha viscut muntant, desmuntant motors, anant a provar motos, anant a provar motors, però bueno, és la vida que ha triat i l'hem d'acceptar i de moment tot això que té per endavant. No tothom és campió del món. Ganar en la élite es muy difícil. Ganar una carrera es muy difícil, pero ganar un campeonato es mucho más. Pero el resultado final, que fue campeón del mundo. Es decir, creo que la preparación fue perfecta, fue muy dura, muy sufrida, hasta que consiguieron volver a ser campeón. Ya había sido campeón junior, pero volver a ser campeón frente al mejor piloto de los últimos años, y lo consiguió. Bueno, al final és el resultat del seu esforç. Nacho cumplió su promesa de que iba a ganar y lo consiguió. Y nada, todo muy bonito, la verdad. Però Nacho és el paradigma d'esportista d'alt rendiment que amb el temps i l'esforç ha arribat a l'èxit. Muy entregado a la causa, es un deportista de élite como Dios manda. Com a esportista, el millor del món per mi. Jo el definiria com una persona molt disciplinada, amb molta força de voluntat. Trabajador. És bona persona, molt bon nen. Té un fons que no n'hi ha de nens com en Nacho. Nacho es un deportista desde el primer momento que se subió a una moto acuática. Muy intenso, muy comprometido con su trabajo. I et puc dir que amb el grup de motor hi ha hagut un abans i un després de quan va marxar amb Nacho. Sí. I t'ho dic que, tranquil·lament, que hi va haver un abans i un després. Ja està, deixo de gravar perquè sí. Mira, aquesta és la meva carta de l'escola. Uau, es movia mal, Què, com ho has vist? Bé, a veure, és mitja hora dels últims 20 anys de la meva vida, 21. Llavors hi haurà un Last Dance? Ara mateix m'agradaria, però no hi ha una moto preparada per mi. Llavors, si en aquest any aconseguim tenir alguna cosa ràpid,
ja ho saps, que m'agradaria córrer a Tailàndia i pues, si corro a Olbia o a Havasu ja ho veurem. Però les vull triar jo i vull anar a córrer perquè jo sento que vull anar. I que el material és bo, perquè si no serà com al final de l'any passat, que és on bàsicament vaig acabar de perdre la motivació. Com o per què has pres la decisió de deixar-ho ara? Perquè el meu cos no està per tutes i no està per no perdre el temps, però al final de l'any passat vaig acabar una mica bastant desmotivat perquè pensava que tindria una moto bastant més ràpida i un xassis bastant per lluitar davant. Posat a to. Sí. I no va ser així i llavors després de Tailàndia, pues, arribar a Tailàndia, anar directament a treballar i jo amb la mar, en teoria, són les meves condicions i allà anàvem enrere. Sí, però ara per ara no hi ha la moto i si aquest any som capaços de fer-la, potser vaig a les carreres que jo vulgui, però vull sentir que jo ho decideixo i si vaig serà perquè estic Per fer-ho. 100% preparat. No aniré a un shotgun amb un knife, saps? Que és el que vaig fer l'any passat i va ser un desastre.